Hola! Aquí comença el segon vídeo. Des d'un càmping? No, estem en un llac. Què hi ha aquí? I resulta que tenim molt temps lliure avui. Perquè avui havíem d'anar cap a la muntanya, que dormíem per allà, però es veu que de les inundacions que va haver-hi fa un parell de setmanes, doncs ens van informar que no podíem anar i llavors doncs, és el dia que tenim completament lliure i que no tenim on anar. Llavors hem decidit venir a passar un dia al llac, a veure quanta estona dura aquest dia al llac, perquè jo crec que tot el dia aquí ens avorriria. Així que comença el segon vídeo d'Eslovènia. He pujat aquí dalt, ara he de saltar. Aquí està Jordi. Et tires tu primer? Vinga. Però no val fer el tobogan. Voy. Ho he pensat, em tiro i surto. Comença a ploure a l'altra banda i està fent uns llaps que t'hi cagues. El diluvio. Per segons que no ens ha enganxat. Bueno, hem sortit corrents al llac perquè ha començat a diluviar després de que ens tiréssim pel iceberg que hi havia allà de plàstic. I ara estem a un poble que tenen aquí darrere, veieu que hi ha òbviament tot d'hòmens bevent cervesa d'una font. Llavors, tu qui compres? Aquí el senyor ho està explicant. One glass, 6 beer. Tu compres el got i es veu que va com en xip. Tu allà a la font ho poses i pues, et surt la birra i anem a provar a veure què tinc bé. Aquí està. Ja està? D'aquí hem de veure tots? Pues sí, encara en sobrarà. És que tens que veure 6 vegades. I això és a baix, que ha entrat el senyor i no sabem ben bé, però clar, deu ser com de tenir els barrils aquí. Ja estem aquí visitant Maribor. Sembla que estan fent obres a tota la riba del riu per fer com un passeig més maco. És xulo d'aquí totes les teulades. Aquest pont és nou d'aquest any, 2023. I aquest altre, que passen vehicles i persones també. Després d'estar tot el dia sense fer res, hem sortit a donar una volta pel matí, m'han tocat un parell d'esglésies, hem anat a fer una volta pel riu i un caminat allà al costat, de pont a pont. Hem estat com 3 hores a un bar, primer prenent alguna cosa, després tirant, després hem anat al hostel a no fer res, descansar, i ara hem sortit a pujar aquí una muntanyeta a veure la ciutat des de dalt. Doncs avui comença un lloc de food trucks aquí i hem decidit sopar aquí. I les temporades són molt guais, han caminat color, han ficat un DJ, ara per fi hem trobat una taula. Jo estic esperant que em donin el menjar. Hem arribat a Pug. I estem al castell i aquestes són les vistes que hi ha des de dalt.
a aconseguir aigua. Copejant. Vale, ja hi tornem a ser. Un any més, l'Anna es fa mal al peu. L'ha passat? M'he partit la ungla. Oh, cou! Vale, tirita posada. A veure quan dura això. Després de fer-me mal al peu. A més de biquinis anar a la piscina, segur. Amb un albornoz que em va no sé quantes talles més. Molt agressiva aquesta aigua. Els limitacions de jacuzzis no funcionen bé. Em diuen que no puc entrar en banyador a la sauna, però no s'ha vist això. És que estic al·lucinant, no entenc res. Ara aquí hi ha una piscina, no sé, entraré a veure què hi ha. Perquè vull dir, és que està com tot molt mal indicat també. O sigui, he arribat aquí seguint les indicacions d'èxit, salida. No entenc absolutament res. Saunes almenys funciona. Ara, no fa molta calor, Que emoció enganyaos. En busca d'una altra piscina. A veure, on anem a parar? Ens han dit que podem entrar una o dues vegades gratis. Si trobem la piscina que és gratis, perquè vés a saber on anem. Hem acabat a un parc aquàtic. O sigui, és igual. Odio un parc aquàtic. Aquí molt millor. Vaig a tirar-me. Hem acabat a un altre parc aquàtic, però aquest és interior, quan no l'utilitzen més a l'hivern. Hi ha menys gent, és més tranquil i m'agrada més. També hi ha tobogans, però no tan gran. Està decorat així, amb coses vegetals falses. Però bueno, no està mal, m'agrada més aquest. Que bé, m'agrada més aquest, Molt viu. Així vaig pel carrer. Y cosa, es que váyate, lo que tenemos que ver. La veritat que imaginava una altra cosa d'això. Sí, imaginava més piscines termals, coses així. I tot són piscines de cloro amb tobogans i tot el que pot ser relaxant no funciona. No sé, imaginava una confitura com... Dic que sí que sabia que hi havia com un parc d'aquàtic, però si és el termal, no sé, soc jo rara i espero coses que no són normals. He cansat d'estar a la piscina i necessito anar a dutxar-me perquè estic plena de cloro i a fama del dit, del peu. Dia 2. Aquí seguim. Espectacular. El pitjor hotel de 4 estrelles, jo dic sí, decadent total. O sigui, et cobren l'aigua del grifo perquè te la porten. Home, gràcies, no et fot. Les piscines, una puta merda. Perquè si no funciona res de la meitat de coses. El cafè com estava? Dolentíssim. Els sucs és aigua amb color. Els treballadors en els mostradors, així és tirat. Sí, com si em perdonessin la vida al parlar amb tu. Hem arribat a Novomesto. A mi em sonava i no sabia de què. I després vaig veure que era com un barri o una parada de metro de Praga. No sé si era Novomesto o Novemesto. Total, que vol dir ciutat nova. I què és el primer que hem fet? Anar a la farmàcia. A comprar tirites i esparadrap. Anem a entrar aquí. Que hi ha una cova que es diu Krishna Hama. I ens han donat botes. Passarem per entrar l'aigua, suposo. Si no, per què?
no sé on estem. Bon dia, estem aquí, que això és, bueno, la cova. Aquesta d'aquí al final, que estem fent cua per entrar, es diu Postojna o Postonia Cave. I a dintre hi ha un tren, hi havia un barco, hi ha un tren, ja estem aquí dins. Clar, és que amb l'entrada, si tu pagaves el lloguer, valia 3 euros. Total, que la mama t'ha preguntat i des que el lloguer és gratuït. O sigui, si tu pagues el lloguer, t'enganyen perquè no l'has de pagar, perquè te la donen gratis. Estem dins la cova. Hem entrat amb un tren. Que m'agrada aquestes coses, és com massificant una cosa que no està a l'abast i la fan a l'abast a la gent i llavors doncs, no sé, pel meu gust perd com tot l'encant, sí que és molt maca la cova i tal i ja he vist coses en plan monedes aquí, a llocs que hi ha aigua, en plan, en quin sentit té? Ningú. Després una altra cosa que diuen, que no facis motos en flash i que no facis sorolls quan vegin animats i aquí tot il·luminat, el tren fot un soroll que t'hi cagues. En absolut està massificat això. Fan concerts, un pessebre vivent, aquí tens una puta tenda de souvenirs que t'obliguen a passar per sortir, fantàstic tot. A més tenen el bitxo que viu a la cova tancat en un aquari, o sigui el foten fora del seu hàbitat, el foten en un terrari al mig d'una cova. Ara estem al castell i està així decorats amb figures que segurament per la nit fan por. I en tenim una de Bibe. No t'he decidit que aquest és el millor lloc. Avui per passar el dia. I que sí? Hauríem de fer això. Què és això? És la visita al Skotjan Coves. Comencem per aquí. És una visita guiada, tot això per fora. I a partir d'aquí s'entra per dintre Puntets. de la cova. I això dura? Això dura 1 hora i mitja. Hi ha 3 opcions. Són 2 quilòmetres i mig. Després, a sortir de la cova, has d'escollir quin camí vols fer d'aquests 3 colors. I aquí baix t'explica cada camí, el que dura, els metres i les escales que hi ha. I nosaltres quin volem fer, dius? El vermell. Ja hem arribat a la cova, que és Patrimoni de la Humanitat. I aquí estem, però crec que a dintre no es pot gravar, aquesta és l'entrada. Aquesta és la cova que farem i no es pot gravar, així que ens veiem a la sortida. Aquesta cova és una passada, és superguai. És com sota d'una pel·li. Ja hem sortit. A dintre no es podia gravar ni fer fotos. És com molt guai. El camí passa com per un desfiladero d'aigua que baix fins al riu i està només il·luminat el camí i és com molt guai, la pel·lícula d'Indiana Jones, no, però és així, és com super guai.
després del gran diluvio, amb cadires volant... On estem ara? A la ciutat, Koper. Sí. Com? Koper. Koper. Estem a dalt del Llomparau. I aquí es veu la platja. Estem més amunt que les campanes. El campanar també s'ha inundat. Bon dia, últim dia per aquí a Eslovènia sencer. I hem anat fins a Portorož, crec que es diu, la part de la costa, que hi vam arribar que diluviava. I res, avui hem vingut a veure Poblet. Hem canviat de poble i ara estem a Piran. Hem arribat a la plaça, hem aparcat a les afores a un pàrquing i des d'allà amb un bus gratis et porten fins al centre en diferents parades. I la plaça així és guai, cada casa d'un color. Pujat a la muralla. Avui marxem, però primer anem a Itàlia, a Trieste, i abans anem a un camp de concentració que no sabem si està obert perquè potser s'ha inundat, perquè clar, el dia d'avui també és fantàstic. Doncs res, tancat. Tornem al cotxe. Ara no sé si anirem a més a Trieste o què. Aquí hi ha aquest canal de l'aigua que ve del mar i entra així cap a dintre, cap a una plaça. Allà. Però què passa? Que l'aigua deu estar molt amunt, perquè les barques òbviament no poden sortir, ni aquestes ni les que estan a l'altre tram.